Benvingudes i benvinguts de nou. Us volem felicitar perquè el projecte agrícola ecològic que heu emprès ha anat molt bé i ha donat molts fruits. Aquest any heu tingut una molt bona producció de fruites, verdures i hortalisses ecològiques. Ara és el moment de vendre tots aquests productes que heu produït al vostre entorn, als mercats, als supermercats i també als restaurants. Així, poder recuperar tots aquells diners que heu invertit. Tot i això, passa una cosa. Una part de la vostra producció té aquesta estètica. Té una forma, tamany, color diferents als estàndards estètics que estan establerts a la venda. Ara tu, com a persona que es dedica a la pagesia, vols vendre tota la teva producció, incloses aquestes fruites, verdures i hortalisses que tenen aquest aspecte. Creus que els mercats, supermercats o restaurants et compraran el total de la teva producció, incloent aquestes fruites, verdures i hortalisses que són diferents? Sigues sincera i sincer amb tu mateix. Imagina't fent la compra. Tu compraries aquests aliments? Doncs aquesta és la realitat amb la qual es troba la pagesia actualment. Com a mínim un 30% dels productes cultivats en l'agricultura ecològica són rebutjats i malbaratats a causa dels criteris estètics de forma, dimensions i colors. Aquests productes que s'acaben rebutjant i malbaratant s'anomenen minves alimentàries. I aquestes minves alimentàries, aquests productes que són rebutjats, ja ho són en la producció, sense comptar tots aquells aliments que es malbaraten en la fase de tractament, transport i emmagatzematge dels aliments, ni en la fase de venda, ni tampoc tots aquells que llancem a casa nostra com a persones consumidores. Imagina't la d'aliments que s'acaben llançant. Ara reflexiona. Creus que l'estètica de les fruites i verdures influeix en la qualitat d'aquestes? Pensa-hi bé. El fet de no poder vendre les minves alimentàries, aquells productes que estèticament no són considerats aptes, la persona que es dedica a la pagesia viu unes grans pèrdues econòmiques. Imagina't tu que has invertit 30.000 euros a l'inici i que un 30% de la teva producció són minves i que no els pots arribar a vendre als mercats, supermercats ni restaurants. Doncs d'aquells 30.000 euros inicials només en podries recuperar, si els recuperessis, 21.000 euros, perquè perdries el 30% d'allò que tu has invertit. Ara retornem al teu projecte agrícola ecològic i repensa en quins recursos podries retallar, ja que el teu pressupost aquest segon any només és de 21.000 euros.
I encara has tingut sort. Molts cops, en comptes del 30%, és un 60%. Imagina't. Ara torna a agafar el full i el boli en el qual havies escrit com volies invertir els teus diners el primer any. Un cop ho tinguis, el que faràs és recalcular com reinvertiries o en quins costos retallaries amb el teu pressupost actual, que és de 21.000 euros, ja que una part de la teva producció s'han convertit en minves alimentàries i no les has pogut vendre al teu entorn. Atura el vídeo i fes tots aquests càlculs. Quan els tinguis fets, se't demanarà a la plataforma que omplis un formulari escrivint quan has decidit invertir en cada recurs i en quines coses has retallat. El que has viscut tu en aquest exercici és el que li passa cada any a Central Park, una cooperativa agroecològica sense ànim de lucre del Parc Agrari del Baix Llobregat, que, com tu, vol vetllar pel benestar de les persones i de la naturalesa a través de la pagesia. Aquest grup de persones ens demanen ajuda. Ens plantegen si els podríem ajudar a introduir aquestes minves alimentàries que es donen a la fase de producció dins dels mercats, supermercats i restaurants de la vostra localitat. Introduir aquestes fruites, verdures i hortalisses amb una estètica diferent als criteris establerts que acaben sent rebutjades i malbaratades. Així, amb la vostra ajuda, aconseguir que aquests productes alimentaris siguin accessibles i estiguin disponibles per a tots i a totes nosaltres. Us sumeu a ajudar a donar resposta a aquesta demanda? Aquesta serà la ruta que seguirem per donar resposta a través del projecte Transalimenta al Baix Llobregat, que realitzarem durant els mesos d'abril fins al juny. Aquest projecte el construirem entre tot l'alumnat de tercer d'ESO de l'Institut Bernat el Ferrer, la docència de Ciències Socials, d'ESOS Opció Solidària i Central Park, la cooperativa de la qual us parlàvem abans. Ara més que mai tenim uns reptes en el sistema que hem de resoldre entre tots i totes. Per fer-ho, al llarg d'aquests dies de confinament es compartiran en aquesta plataforma unes propostes amb diversos reptes als quals haureu de trobar resposta. Per fer-ho necessitareu un ordinador o un mòbil amb connexió a internet i, sobretot, tenir ben desperta la vostra creativitat i pensament crític. Us sumeu?